La prescripció d'infermeria és un pas molt important i esperat des de fa temps a nivell de l'atenció primària. Suposa que les nostres companyes i companys d'infermeria puguin realitzar diferents processos assistencials des de l'inici fins al final, acabant tot el procés amb una prescripció, cosa que abans això no passava. Això suposava en el dia a dia moltes interrupcions a les consultes, duplicitats de visites per temes burocràtics, de fet només fer una recepta. Fa molts anys que prescrivim, sobretot en tema cures, però no teníem un reconeixement legal. Nosaltres indicàvem pomades, apòsits, el tractament que creiem més adient per aquella ferida, per aquella cremada o per aquella nafra, però sempre ens havíem de recolzar amb el col·lectiu mèdic per a que se'ns validés aquest producte. Ara, amb la prescripció infermera, això ja no ens cal. La prescripció infermera és aquell acte que podem dur a terme una infermera o un infermer per tal de poder recomanar la dispensació d'un producte en cas d'utilitat sanitària per a un usuari o usuària. El col·lectiu infermer, això és un pas endavant i a la vegada penso que molt important perquè apoderem la nostra professió i afavorim el lideratge de l'infermera en el procés de cures. No obstant, qui en surt més beneficiat penso que és el pacient que vingui a la nostra consulta i surti tot fet sense haver de fer cues, el pacient ho agraeix, no? Penso que li facilitem molt les coses. És un avantatge per als infermers que en aquest cas podem iniciar i enllestir un mateix acte, cosa que no podíem fer fins a aquest moment, i aquest fet potencia de forma rellevant el rol autònom que teníem i que estem tenint els infermers. És molt important no confondre la diferència entre els termes receptar i prescriure. Prescriure va més enllà de la complementació d'una recepta per a que la dispensin un tipus de producte. Prescriure implica indicar el millor règim terapèutic, el millor tractament davant d'un problema de salut. Receptar és merament un acte administratiu, un acte burocràtic. El que podem prescriure és tot el referent a cures i ja té lògica perquè som nosaltres les que en sabem més d'aquest tipus de tractament perquè són els que usem dia a dia. També podem receptar bolquers, mitges, fins un total de 1.800 productes sanitaris. Quan nosaltres vam fer la formació ja fa una colla d'anys, teníem assignatures com farmacologia, teníem assignatures en què se'ns ensenyava quina manera i com curar les lesions i que a més això en el nostre dia a dia, en la nostra experiència s'ha anat veient reforçat i per tant hem anat coneixent cada vegada més i millor tots aquests productes. Ara tots aquests productes que coneixem i que tractem al nostre dia a dia els podrem prescriure amb coneixement de causa perquè crec que tenim la formació adequada per poder-ho fer. També hem de destacar, ja que un servidor treballa en la zona rural, que moltes vegades podem acabar estant sols a la consulta, i que de vegades ens fan preguntes com, per exemple, si li podem renovar la recepta de productes que de manera crònica va prenent. Això, per ara i tant, no entra dins el rol prescriptor que s'ha iniciat aquí a Catalunya, però esperem que en un futur no massa llunyà, per exemple, aquest fet hi pugui ser. La prescripció infermera considero que ens ajuda a contribuir a una millor continuïtat i resolució del procés assistencial. No estem envaint en cap moment competències del col·lectiu mèdic, sinó que estem desenvolupant la nostra tasca. Una tasca que ja fa anys que la fem, però ara coberts per una llei. Per nosaltres és el reconeixement d'una feina que ja portàvem fent des de feia molt temps.